Tots som nòmades per naturalesa. Necessitem moure'ns. Fixa't en el que t'envolta. L'univers, el sol, els planetes, els rius... no paren de moure's. Amb tot el món que hi ha, és molt agosarat que decidim quedar-nos quiets. Som nòmades. Vine aquest mes a provar-los i podràs guanyar un Renault Captur. Espai patrocinat per... Renault, Grup Auser, Izquierdo Gacesa. Benvinguts al primer programa de la sèrie que dedicarem a fer un seguiment del Festival de Jazz de Terrassa. Terrassa tornarà a esdevenir durant 19 dies un veritable centre neuràlgic del jazz a nivell europeu amb 32 concerts a diferents espais de la ciutat. Fidel a la seva fórmula, el festival torna a combinar noms internacionals amb artistes del país, així com concerts de pagament i actuacions a l'aire lliure. Des de Canal Terrassa i des de les diferents televisions adherides a la xarxa, us convidem a gaudir dels moments més interessants d'aquestes setmanes frenètiques. La presència de Ginger Baker havia creat molta expectació, i és que aquest bateria anglès, que ja té 75 anys, és molt conegut i fins i tot més enllà dels ambients jazzístics. Recordem, per exemple, la seva tasca amb Eric Clapton i amb el grup Cream. Sempre s'ha mostrat molt obert a moltes tendències, des del jazz al rock, passant per la fusió ètnica. Això es nota en la seva manera de tocar, exuberant i espectacular. A més, li agrada utilitzar gran quantitat d'instruments de percussió i ha estat pioner en algunes tècniques, com per exemple en l'ús del doble bombo. Després de 15 anys sense publicar cap disc, a la Nova Jazzcava hi va presentar el seu nou CD, Why. Es tractava d'un concert únic a tot l'estat en el que vàrem poder veure el Ginger Baker més jazzístic. Thank you.
George Cables ha vingut especialment des dels Estats Units per oferir un dels concerts més especials d'aquesta edició del Festival de Jazz, el seu duet amb Javier Colina. Cables, un històric del jazz, ha estat sempre un gran sideman, un acompanyant molt sol·licitat que ha compartit escenari amb figures com Art Blakey, Sonny Rollins, Dexter Gordon o Joe Henderson. Se'n valora l'elegància i un sentit del ritme molt refinat. De fet, acompanya tan bé que això sovint ha eclipsat el seu vessant com a solista, fet que és una llàstima perquè també en aquest aspecte és molt brillant. En aquest cas, compartia protagonisme amb Javier Colina, un contrabaixista navarrès. Una proposta certament curiosa, una fusió entre la tradició jazzística de Cables i els aires llatins i flamencs de Colina. El resultat, un concert d'allò més interessant. Thank you.
El bon temps va acompanyar el concert dels The Gramophone All Stars a la Plaça Vella. Es tracta d'una formació nascuda fa 6 anys que, sota la direcció de Genís Bou, s'ha convertit en una veritable big band. El seu segell d'identitat és l'estil, ja que ens proposen una curiosa fusió entre la música afroamericana i els ritmes de Jamaica. I el resultat és certament original i molt afortunat. El seu repertori es nodreix de temes de figures com Stevie Wonder o Ray Charles, per bé que també hi trobem cançons d'altres grups menys coneguts, com ara de Winstons o les Jackson Sisters. Bé, doncs fins aquí aquest repàs que hem fet dels concerts principals de la primera setmana d'aquest Festival de Jazz de Terrassa, que ha començat de manera immillorable. Nosaltres hi tornarem la setmana vinent, al mateix dia, a la mateixa hora, amb el bo i millor dels concerts dels propers dies. Espai patrocinat per
Renault, Grup Auser, Izquierdo Gacesa. Tots som nòmades per naturalesa. Necessitem moure'ns. Fixa't en el que t'envolta. L'univers, el sol, els planetes, els rius... No paren de moure's. Amb tot el món que hi ha, és molt agosarat que decidim quedar-nos quiets. Som nòmades. Vine aquest mes a provar-los i podràs guanyar un Renault Captur.